només funcionarien els contenidors de rebuig amb la targeta, per tal de... el contenidor de rebuig és el que no se recicla i, per tant, el que es paga íntegrament la tona que es porta a l'abocador. I, per tant, la finalitat d'això és reduir, conèixer quin és el volum de rebuig que es fa i amb quina freqüència els diferents habitatges obren el contenidor de rebuig. En aquest primer moment no es pretén ni sancionar, és a dir, l'únic que es pretén és tenir informació de quines àrees genera més rebuig, de quines menys, per tal de conscienciar els veïns i veïnes de Ribes que el que s'ha de procurar és reduir al màxim primer tota la generació de residus, però sobretot reduir al màxim el rebuig, perquè és el que no es pot reciclar.